Bon dia i gràcies per vindre a cobrir el que ha estat l'acte de la votació. No? Donem inici al dia gran de la democràcia a la nostra ciutat, a Vinaròs. Acabem de parlar també amb el secretari de l'Ajuntament. Totes les taules han estat constituïdes de manera correcta, no hi ha hagut cap problema. Tots els presidents i els vocals s'han presentat en temps i forma i, per tant, estem ja en disposició d'obrir tots els col·legis electorals, de que la gent vagi a votar, que és la feina que té que fer avui. No? És anar a votar massivament, cada un que vote pel candidat que més li ha convençut, però això sí, no val quedar-nos a casa, hi ha que incentivar aquesta participació perquè durant els pròxims 4 anys, d'avui, la decisió se pren avui i tindrem aquest govern que d'avui de les urnes al final del dia surti durant els propers 4 anys. Per tant, cridarà a tota la gent a que vote, a que participe del dia d'avui i per tant, com ha comentat abans, no? També contents perquè no hi ha hagut cap tipus de problema a l'hora d'obrir el que són les taules electorals, així ja que està tot en disposició de que la gent pugui exercir el seu dret a vot sense cap tipus de dificultat. Toni Saragossa. Bon dia. Gràcies per vindre. Avui és un dia gran, avui és la festa de la democràcia. Per això animo tota la gent que vingui, que participi, per tal de fer un Vinaròs participatiu i encarar els reptes del segle XXI. Gràcies per la vostra atenció. Bon dia, com va la jornada electoral? Què vos diu? Hola, muy buenos días. Pues bien, recién iniciada. Lo bueno es que no me consta que hayan habido incidencias y a partir de ahí pues pedir a la gente que participe, que ejerza su derecho al voto y en última instancia pues el resto ver lo que son las elecciones municipales como una oportunidad para que la ciudadanía se pueda expresar y finalmente se actúe en consecuencia por parte de los grupos municipales que obtengan representación. Desde nuestro punto de vista, pues satisfechos en la medida en que se inicia esta jornada sin incidencias destacables y a ver si el tiempo nos acompaña y favorece que haya una participación alta, que al final es lo que entendemos nos interesa a todos. Las impresiones en esta jornada electoral. Pues mira, las impresiones son buenas y optimistas, sobre todo porque vemos a los vinarosenses participar de este día y, no, y me ha gustado mucho los colegios en los que he visitado, en el que estoy apoderado, pero también en otros en los que he ido a visitar, la afluencia de vinarosenses que vienen a votar. Y la verdad es que animo a todos los vinarosenses a aprovechar este día, a buscar el momento adecuado, sea por la mañana, por la tarde, para votar. Venir y porque este es nuestro día, este es el día en el que vamos a elegir a nuestros representantes y ánimo porque este día es importante para cada uno de nosotros. ¿Cómo valora la jornada? ¿Cómo va? Contemos. En principio estoy muy ilusionado y muy contento porque estoy viendo que la gente está participando. Espero que no sea por la jornada de la climatología que daba lluvia y que a lo mejor la gente ha anticipado y ha querido asegurarse de que venían a votar, pero esperemos que durante todo el día la gente afluya, porque lo importante es que haya participación y que realmente la gente entienda que la política es una cosa fundamental para sus vidas, para las decisiones que a posteriori se van a tener que tomar en Vinaròs, con lo cual, y luego especialmente ilusionado porque presentamos un partido en el ámbito local, creado con toda la ilusión y con todo el esfuerzo, para generar una nueva alternativa también en lo que es el pues todas las posicionamientos de Vinaròs.
Zapatón, candidata de UCIN. Buen día, ¿cómo valora la jornada electoral? ¿Qué nos comenta? Pues normalmente ahora es más, poca gente. Supongo que a partir de mediodía por la tarde vendrá más. Bueno, ¿y quiénes impresiones te? Bueno, es un partido nuevo, que Binador está condenado a, vamos a estar hasta las próximas. Es un comienzo, es un renacimiento, es una nueva ilusión para Binador, un pueblo que envejece día a día, que en 10 años aquí seremos todos jubilados, y si se va Inmóvel o se va, pues nos vamos a quedar con el turismo familiar, y el turismo familiar, si llueve, no viene. Es decir, queremos un puerto para mercancías, tenemos Valencia, Zaragoza y Tarragona. Para explotar un puerto, tenemos ferrocarril, tenemos autopista, y entre pitos y flautas nadie hace nada, y tantos años y tantos años. Y después la zona norte y la zona sur tienen que renovarse o morir, porque el que compró con todos sus derechos, la costa le ha comido, pero entre costas, el Madrid, Valencia, Tarragona, y no dan soluciones. Y hay en la costa sur gente que no puede entrar en su casa, que si viene una ambulancia no se puede llevar al enfermo. Entonces, apague y vámonos. Culpa de política. Bon dia. Bueno, com valora la jornada electoral? Bon dia. Bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies per cobrir aquest dia. La veritat que està sent un dia amb molta il·lusió, amb moltes ganes, està sent molt participatiu, perquè en diferents col·legis està venint molta gent i, pese al dia que tenim avui, que és plujós, esperem que la gent vingui molt més, no? I simplement m'agradaria donar les gràcies a tot l'equip que comporta, que han estat ahir al peu del canó, i animar a tota la gent que encara no ha vingut a votar a que vinguin a votar, i que és molt important, per això tenen que vindre, i bueno, simplement això, donar les gràcies a tots i ja veurem què passa durant el dia d'avui. Gràcies. Bé, hola, sí, bon dia. Doncs mira, agrair a la ciutadania que està participant. Sabem que la pluja és una mica d'inconvenient, però esperem que s'animen durant tot el dia en fer el Dia de la Democràcia, que és votar cada 4 anys, i esperem i desitgem que la participació sigui alta i que exercissin ese dret al vot que tots tenim. Així que molt contents. Moltíssimes gràcies. Maria Dolores Miralles, bon dia. Bon dia. Com va la jornada? Què vos diu? Pues la veritat que la jornada, a pesar que el temps no mos està acompanyant per la inclemència que està plovent, però trobo que és una jornada que està molt animada, la gent. Ha sortit, trobo que molta gent al carrer i a participar en les eleccions municipals que avui s'han convocat. Jo estic, la veritat, que estic molt satisfeta. Hi ha anat al passejant hasta el foguet, també la participació també me diuen que era també molt alta. A la Misericòrdia i a l'Assumpció també m'havien dit que era alta, el que passa que era molt aviat, eren les 9:30, era quan la gent començava a anar a votar. Però des de l'altre aquí, quan he arribat a les 12, perdó, a les 11:30, això està desbordat. Jo crec que la gent, esta vegada, s'ha tirat al carrer i hi ha moltes ganes.